El passat 1er de maig vam defensar des dels balcons els drets dels treballadors i de les treballadores i vam exigir el reforç dels serveis públics. La pandèmia ha colpejat fort i el món del treball ha patit molt. Per això, els i les socialistes, allà on governem, estem decidits a no deixar ningú enrere. Nadie se va a quedar atrás. No vamos a dejar a nadie atrás. Hem posat en marxa un escut social i ajudes per superar junts aquest moment difícil. Hem protegit el dret de vaga. Artículo 315.3, el que penaliza con cárcel a los piquetes que coaccionan en una huelga. Hoy el Congreso ha dado el primer paso para derogarlo. S'està lluitant contra la precarietat i els abusos. Estem fent costat a qui lluita pel futur industrial del país i pels llocs de treball. Però queda molt per fer i cal alçar la veu pels drets dels treballadors i treballadores aquí i arreu. En aquest 1er de maig, alça la veu en defensa dels drets socials i laborals i juntes, barrem el pas a l'extrema dreta. Som 1er de maig.